Gràcies a totes i a tots per ser aquí, pels que us incorporem ara i els que us incorporeu ara. Aquest és el segon dia de les Jornades d'Idees per Canviar el Món, que és un espai de debat i reflexió que organitzem cada any com a Lluita. I per les persones que no ens conegueu com a organització, doncs Lluita som una organització anticapitalista que participem en diversos espais de campanyes en contra de les retallades i l'austeritat, a favor dels drets socials, polítics, nacionals, per citar-ne algunes. I per parlar de tot això aquí i aprofundir una mica en tots aquests temes que van sorgir ahir, doncs comptem per un costat amb en Xavier Domènech, que és professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona i a part és activista en defensa de la universitat pública, i per altra banda amb en Pere Duran, que és militant de Lluita. Primer de tot, moltes gràcies per la invitació. En principi, parlar de Gramsci o la relació entre el pensament gramscià o la visió de Gramsci de la realitat i el nostre present, jo crec que és plenament actual i jo espero que aquestes xerrades, com ara, o el coneixement de la vigència de Gramsci en el nostre present, siguin una invitació a la lectura directa de Gramsci. I dic això perquè Gramsci ha arribat a ser un pensador tan omnipresent en el llenguatge polític de les esquerres que ha esdevingut part del sentit comú de les esquerres. És a dir, parlar d'hegemonia, parlar de contrahegemonia, parlar de guerra de posicions, guerra de trinxeres, guerra de moviments. Tot això ha esdevingut gairebé llenguatge comú en l'anàlisi de la realitat i moltes vegades en aquest llenguatge comú s'ha perdut part de la complexitat del pensament gramscià. I dic això perquè Gramsci no inventa el concepte d'hegemonia. El concepte d'hegemonia el feia servir ja Lenin, el feien servir els dirigents bolxevics o el feia servir un pensador tan allunyat del pensament bolxevic com Salvador Seguí a Catalunya. Molt abans de Salvador Seguí, evidentment, no va llegir mai a Gramsci, també parlava de la necessitat de construir hegemonies polítiques des de l'anarcosindicalisme. És a dir, el concepte d'hegemonia és quelcom comú a la història de l'esquerra i Gramsci introdueix uns matisos que jo crec que val la pena tindre en compte. La pregunta sobre la vigència de Gramsci bàsicament és la pregunta de si estem vivint realment en aquests moments una crisi, que deia el títol de la xerrada, és a dir, una crisi de règim, o que Gramsci vindria a dir una crisi orgànica d'hegemonia, és a dir, una crisi realment que marca una cruïlla en el nostre sistema econòmic, polític, en la nostra visió cultural. A mi em sembla evident que des de perspectiva històrica l'estem vivint. És a dir, el que vivim actual, el món que estem vivint avui en dia, té poc a veure ja amb el món que vivia fa 5 anys. És a dir, no només estem vivint una crisi econòmica, sinó que ens estem introduint en un món completament nou, sobre el qual només comencem a veure ara quina és la novetat, sobre el qual hi ha absolutes incerteses de com evolucionarà, jo crec que cap dels subjectes presents ho sap exactament, i sobre el qual, a més, hi ha incerteses de com incidir, és a dir, de com determinar en un sentit o altre aquesta evolució. I el problema actualment és el per què ara mateix això que abans era invisible, ara és profundament visible. Doncs probablement perquè hi ha poc repartiment. I aquest és l'origen del profundament. És a dir, la corrupció significava comprar polítics per repartir prebendes públiques. Probablement ara hi ha poques prebendes públiques que repartir. Potser el cas més clar d'això és el cas de l'Ajuntament de Sabadell. Uns empresaris que paguen per aconseguir unes adjudicacions i no els donen les adjudicacions. Per tant, estic pagant, estic comprant i no rebo res a canvi. És a dir, la situació encara no ha arribat als extrems que va arribar a Itàlia als anys 90, quan la república amb Tangentòpolis pràcticament va col·lapsar, però jo crec que estem prou. Hem situat la clau de tots els nostres problemes en l'hegemonia. I hem tendit a veure l'hegemonia com un problema cultural. I quan Gramsci parlava d'hegemonia no parlava tan sols de problema cultural. No parlava tan sols de visions del món, de sentit comú, no parlava d'això. Tota hegemonia, per Gramsci, es basava en una aliança de classes. Si no, no tenia sentit. No és un idealisme del marxisme, com planteja Gramsci. Segueix sent marxista en aquest sentit. I moltes vegades aquesta visió l'hem perdut, encara que teòricament l'hem pogut mantenir. Tot el problema de la bombolla de l'habitatge no és tan sols un problema que esdevingués de les grans empreses de la construcció. Va ser una forma de transferència de rentes interna brutal des de baix cap a dalt, per tots els aspectes socials. És a dir, una persona comprava 2 cases o 3, les jugava, esperava un temps, les venia, revaloritzava el seu patrimoni, és a dir, no era tan sols, perquè clar, funcionava com la piràmide, al final va patar, evidentment, però era
una forma d'oferir-li a una part de la població un increment del seu patrimoni. Això també era neoliberalisme. El neoliberalisme també era oferir a la població, és veritat, no augmentaven els salaris, però el crèdit fluïa. També la població podia accedir a un augment del consum. Això també era neoliberalisme. I és veritat, es privatitzava. Però privatitzar significava que els recursos, el global dels recursos públics decreixien. Els ingressos de l'Estat no estaven creixent. Per tant, privatitzar una transferència de recursos públics cap a recursos privats, i no només de les grans empreses. També hi va haver tot un teixit de petites i mitjanes empreses que van poder ser beneficiar d'això, fins i tot de professionals liberals que es van poder beneficiar d'això. No només es tracta de lluitar afirmant els nostres principis, no només es tracta de lluitar per defensar, sinó es tracta de lluitar per convèncer. I per convèncer no només a nosaltres mateixos, ni als subjectes que tenim més pròxims, sinó per construir discursos, programes, valors, expectatives que generin de nou una aliança àmplia. Perquè deixar en mans del neoliberalisme aquesta possibilitat és de ben segur que no construirem una hegemonia alternativa. I el gran debat ara jo crec que és aquest. M'he deixat molta cosa, però ho deixo aquí, si no sap. Primer de tot, el punt que hauria de tractar primer, i em sembla que és el marc general que ens ajuda a entendre-ho també, és la fal·làcia liberal, com s'ha demostrat que el liberalisme és totalment fals. El liberalisme es basava en dues idees, una més tardana. La primera, l'original, és la que diu que el liberalisme econòmic i polític és la millor manera de gestionar la riquesa i els recursos humans en tota la societat, la més justa. Una cosa que deia el Xavier. I una segona idea, més tardana, és que el mercat i la democràcia eren perfectament compatibles. Aquestes dues idees són una mica les que han fundat els pactes socials, sobretot de la Unió Europea. I aquestes dues idees avui en dia s'està demostrant com completament falses. Amb la crisi, els recursos humans, la capacitat de la població no s'està gestionant gens bé, al contrari, està destruint totes les capacitats que tenim, tota la maquinària que podria fer coses s'està destruint per tal de mantenir els seus beneficis. I a més, aquest liberalisme s'ha acabat carregant la democràcia, i ho hem vist en moltíssims exemples, aquí a casa nostra amb la reforma de la Constitució Express, a Itàlia i a Grècia amb governs tecnocràtics, etc. Per què ara el liberalisme s'ha tornat reaccionari? Per què el liberalisme no pot seguir creant riquesa? Bàsicament per dos motius, i és important entendre els dos, per no caure en solucions o en simplificacions del problema. La primera idea és que hi ha unes forces macroestructurals, econòmiques, que provoquen una crisi que és independent a la voluntat dels seus agents. És a dir, els empresaris estan perdent diners per una qüestió que es diu la competència. I si hi ha uns a Xina que fabriquen més baratos, aquí s'ha de fabricar més baratos si es vol seguir venent. Això no depèn estrictament de la voluntat, sinó que aquesta crisi empeny els actors capitalistes, els empresaris de les grans empreses, a haver de retallar els sous, haver de retallar la seguretat, etc. Però a la vegada hi ha una segona idea, que també és el que ha provocat que el liberalisme sigui reaccionari, que és la correlació de forces. Els capitalistes estan cada cop agafant més part del pastís. És a dir, si tenim una riquesa mundial que es distribuïa d'una manera, doncs cada cop aquesta s'està fent més desigual. I, com veiem a totes les estadístiques, els rics s'estan fent més rics i els pobres s'estan fent més pobres. Per tant, quan parlem de crisi de règim, també hem de parlar de què s'espera a l'economia en aquests propers anys. Perquè l'economia precisament és aquesta gasolina, és aquesta sang que fa que la societat s'avanci. I tant a nivell europeu, amb la crisi de la deuta, com a nivell espanyol, amb la crisi de la deuta, la crisi econòmica, el pinchazo de la burbuja immobiliària, etc., doncs les perspectives de futur per intentar estabilitzar aquest creixement econòmic són funestes, totalment. Penseu que tenim un deute públic que és equivalent al PIB anual. És a dir, hauríem d'estar treballant tot un any sense consumir res, ni electricitat, ni menjar, ni transports, per tornar tot el que ara mateix deu l'estat espanyol. I no només això, sinó que cada any l'estat espanyol deu 100.000 milions d'euros més. Des del 2009 s'ha anat acumulant aquesta xifra cada any. Per tant, tenim una situació com a estat espanyol que és molt, molt, molt fotuda. I això vol dir que aquesta inestabilitat econòmica marcarà la senda dels pròxims anys. Ara sabem que Xina està probablement agafant el relleu dels Estats Units i Europa pot
veure's molt fàcilment desplaçada i quedar totalment apartada de la posició d'hegemonia mundial que tenia. Tant per la crisi de la deute com per la crisi de tots aquests països perifèrics. La qual cosa, tant el context institucional, territorial en el que estem ficats, que és la Unió Europea, que ja hem dit que té aquestes dues paradoxes a la vegada, que el mite neoliberal no li funciona i està en els seus ciments, aquesta Unió Europea no pot seguir endavant i l'estat espanyol té problemes i hàndicaps concrets que fan que aquesta crisi econòmica encara es perllongui per molt i per molt de temps. I no només la recuperació econòmica tardarà molt, sinó que l'efecte positiu sobre les classes populars tardarà encara més i més anys. Si ens hi fixem en l'actualitat, hi ha una doble contradicció irresoluble. Tenim una classe dirigent que necessita fer encara més benefici, que el sistema que tenia muntat fins ara també per la crisi fa que vagi perdent plusvalies i a més és incapaç de seguir oferint les contrapartides a les classes populars per tal de mantenir la pau social. És a dir, explicat molt senzillament, la classe dirigent treu molt benefici del nostre treball, però a la vegada ens dona una mica de pa, ens dona un petit estat del benestar i ens dona una mica de circ. Ens fa pensar que podem ser grans persones o ens fa pensar que amb el mòbil i un cotxe molt gran podem ser feliços. Bé, ara això no s'està donant. I a més tampoc poden contenir els seus impulsos polítics dins del marc democràtic suposadament establert. Per això ara hi ha tant de merder amb el tema dels escratxes. Són coses que surten de la legalitat burgesa però que el poble no té més remei que agafar-les perquè totes les solucions que s'han provat fins ara s'han demostrat inservibles. Per tant, aquest sistema actualment no li serveix ni a la classe dirigent ni a les classes populars. Hi ha un desfàs claríssim entre el que seria l'estructura econòmica i la superestructura política, que és aquí on juga l'hegemonia. És a dir, l'hegemonia és aquella direcció intel·lectual, moral, política que fa que els posseïdors dels mitjans de producció puguin dominar les classes que treballen subalternes en aquests mitjans de producció. És a dir, la manera de fer que la circulació del capital pugui seguir dia a dia. Amb tot això, amb aquesta oligarquització, amb aquest tancament del règim, el que està passant també és que la gran burgesia va perdent totes aquestes aliances que tenia. El bloc històric... El bloc històric que teníem fins a dia d'avui bàsicament estava protagonitzat per la burgesia industrial que ha dominat tot el segle XX a l'estat espanyol, una recent burgesia financera que s'havia afegit en aquest principal dominador d'aquesta aliança de classes, però també teníem, com deia el Xavi, una petita i mitjana burgesia que ja li anava bé, quan allò d'art deia todo el mundo come medio pollo, Espanya va bien, semblava que sí. També teníem les forces de la socialdemocràcia, tipus PSOE, etc., encabudes dins d'aquest nou pacte social després de la transició. També teníem els aparells dels sindicats majoritaris i amb les forces de la socialdemocràcia i aquests aparells dels sindicats majoritaris, el que trobem també, per tant, és que hi ha una part important de la classe treballadora i de les classes populars que formava part d'aquest bloc històric. Ara bé, la crisi precisament s'ha carregat això. Totes aquestes aliances salten pels aires. Per què? Amb la petita i mitjana burgesia, de forma molt clara, el que passa amb les crisis és que hi ha una monopolització del capital. Els petits s'arruïnen i els grans aprofiten per comprar. Fins ara, la petita i mitjana burgesia podia anar a rebufo d'aquesta gran burgesia, però ara amb aquesta crisi i la monopolització que se'n derivarà, segurament trencaran les aliances que tenim. Això no vol dir que ara siguin completament enemics, però vol dir que es va desestructurant, que es va erosionant la solidesa d'aquest bloc històric, la solidesa d'aquestes aliances que mantenien el poder a l'estat espanyol. També tenim unes forces de la socialdemocràcia que estan quedant ràpidament desplaçades i que si no comencen a canviar certes coses quedaran fora de joc, com ha passat amb el PASOK a Grècia. També tenim els aparells dels sindicats majoritaris que estan quedant fora de joc. I si fins ara ells havien sigut capaços de mantenir una posició privilegiada fent de negociadors entre la classe treballadora i la patronal, ara, molt probablement amb la finalització dels convenis, etc., aquesta classe social, que era aquesta, alguns deien aristocràcia obrera, aquesta burocràcia sindical, queda també desplaçada i per tant queda fora un altre cop d'aquesta aliança. I per últim, la classe treballadora i les classes populars és obvi que no estan rebent cap tipus de benefici del sistema actual. L'única solució
que hi ha aquesta crisi no és precisament la revolució, sinó que hi ha un ampli ventall i dependrà precisament de la nostra capacitat política, de la nostra acció, de les lluites, dependrà que aquesta crisi de règim acabi en un sentit o acabi en un altre. De moment, per les forces que tenim, tot pinta que acabarà malament, però a la vegada tenim una possibilitat enorme, hi ha un gran espai polític que si som capaços d'omplir-lo pot fer virar aquesta crisi cap a un sistema per fi més just, més social, més ètic, més igualitari, etc. Per tant, com deia al principi, aquestes molles que ens donava la classe dirigent ja no ens les pot seguir donant, ja no ens les seguirà donant. Per tant, la democràcia s'ha tancat en si mateixa i hem de tenir clar que hi ha un pla capitalista, que no estan fent les coses, com diu el personatge del Rajoy a Polònia, al tuntun, sinó que són molt intel·ligents. I ells tenen un pla que es basa en aconseguir un altre cop una posició privilegiada en els mercats internacionals. És l'única manera que tenen per sortir d'aquesta crisi. I com et col·loques favorablement en els mercats internacionals? Produint més barat. Normalment, si fóssim un país amb més tecnologia, amb més indústria, amb un nivell cultural més alt, probablement podríem fer coses que es diuen sectors productius amb més valor afegit. Aquí teníem el tema del totxo, que s'ha acabat, tenim el tema del turisme i poques coses més per competir. Per tant, un altre cop, la crisi impactarà de forma brutal i les solucions que trobaran seran, com deia Guy de Liévena, que és un economista liberal, diguem, és dels enemics, però almenys és un enemic sincer, a diferència dels que parlen normalment per la tele. El tio diu que anem cap a una societat amb estàndards de vida dels anys 80, on un 33% de la societat treballarà en feines mínimament dignes, un 33% treballarà de forma molt precària i estacional i un 33% estarà en un atur crònic. Aquí és cap on anem. Per tant, un altre cop, això genera una desestabilització política, ideològica, cultural brutal, i aquesta precisament també és la nostra possibilitat d'oportunitat. El títol, la doctrina del xoc versus els moviments socials, i versus les noves identitats polítiques. Hi ha països que són molt més pobres que nosaltres i no s'estan revoltant, és a dir, aquí a l'estat espanyol ens podem acostumar, encara que sembli mentida, a uns nivells de vida inferiors als que hem tingut fins ara, inclús molt inferiors als que hem tingut fins ara, sense que això provoqui una reacció en cadena als carrers i tothom s'estigui queixant. Ens podem acostumar a aquesta pobresa. Per tant, d'alguna manera també anem a contrarrellotge. No podem pensar que ja construirem una unitat d'aquí 10 anys, perquè potser llavors la gent ja ha acceptat aquests nous estàndards de vida. Hi ha molts països, a Àfrica, que són molt més pobres i on no hi ha revolucions. Per tant, també és una qüestió subjectiva de com la societat s'acostuma a uns nivells de benestar i a uns altres. El Xavi parlava, es dona actualment una combinació de por, una falta de perspectives clares de cap on hem de tirar, i tot això el que pot provocar és precisament el desànim. I segurament aquesta por, aquest pessimisme, el que acabarà portant al final és el feixisme. M'agradaria estendre'm amb això, però no tinc temps. Ara bé, hi ha una altra actitud davant d'aquesta crisi del règim, que és precisament l'activa, la de resistir i solidaritzar-se amb els teus iguals. I aquí és on hem de treure tota la potència. En aquestes resistències, en aquestes lluites, és on hem de crear aquesta nova contrahegemonia, és on hem de crear aquest nou sentit comú, aquest bon sentit que sigui capaç de posar per davant les persones els beneficis en l'economia mundial. Jo penso que ara mateix l'Estat no pinta gaire cosa, ja el tenim totalment segrestat per la troika, i sense una correlació de forces que ens permeti batallar en els camps, tant des de l'empresa com en els camps de la pròpia estructura social, amb el tema de la dona, amb el tema de l'opressió sexual, etc., no podem respondre, no podem des de l'Estat tenir eines per revertir aquesta situació, ni a nivell econòmic ni a nivell polític. La pressió al carrer és important, però és suficient? Hem tingut moltes manis, i com deia el Xavi, quan nosaltres cridàvem aquí comença la revolució, ells estaven plantejant la reforma constitucional, i qui ha guanyat han sigut ells. Per tant, la pressió al carrer per se també té efectes molt limitats. Una insurrecció total en què ho cremem tot, bé, a part que aquesta idea de moment no sembla recolzada per gaire gent, no sé si ens serviria tampoc de massa, perquè el poder no és només un espai físic, no és la Generalitat, que la podem envoltar i la podem cremar i per tant s'acaba el poder, sinó també és aquest nivell de la superestructura, aquestes idees culturals que ens dominen i que fan impossible pensar per la majoria de la gent que podem treballar
4 hores repartint-nos el treball. Per tant, també necessitem una batalla cultural que la insurrecció no ens permet donar. El tema del consum, el tema de les cooperatives són importants, però per si ens permetran desactivar les cadenes d'explotació capitalista, ens permetran arribar a barris com la Verneda o l'Hospitalet per revertir aquesta situació? Jo penso que tampoc. I sobretot, és important que sapiguem quines vies hem de trobar, perquè darrere nostre, si no, vindrà el feixisme. Per tant, si l'esquerra és incapaç de donar solucions a la crisi actual, és incapaç de donar solucions a les necessitats de les classes populars, de ben segur que darrere nostre tindrem o aquest procés neoliberal encara més dur i més bèstia o un feixisme nou, antic, renovat, però que porti un gran polític, un gran estadista que pugui, almenys que sembli que controli el nostre destí. Per nosaltres la política, per en lluita, la política, com deia molt bé el Pablo, no és una qüestió d'idees, sinó també és una qüestió del poder que tinc a les mans. En aquest sentit, hem de pensar estratègicament, no hem de pensar a partir dels principis, sinó hem de pensar a partir de la materialitat de les coses i hem de ser conscients de quin és el punt feble de la classe dirigent actualment. Doncs precisament és l'economia. I els treballadors són qui poden aturar aquesta economia i la vaga general, una eina clàssica, és precisament qui pot posar més contra les cordes aquesta classe dirigent. Per què? Doncs perquè ells viuen dels beneficis. Si nosaltres parem la producció, el capital no té benefici. Això no vol dir que màgicament faci transformar tota la societat, però això vol dir que la classe dirigent entra en pugna també entre si. Per tant, la millor manera actual per debilitar el poder de la classe dirigent, des de lluita entenem que és precisament la classe treballadora i la força que té ella en els centres de treball, per poder aturar la producció. A la vegada, no és només aquest fet econòmic, sinó és un fet polític. A més, aquest poder de la classe treballadora no només és per aturar el poder de la classe dirigent, no només el posa contra les cordes, sinó que és que tenint la producció també som capaces de generar, d'encaminar-nos cap a aquest nou món. Si tenim el control de la producció, podem fer les coses que necessitem, podem redistribuir, podem repensar tota l'economia. Per això, per mi, la classe treballadora i la vaga general és una eina tant per destruir el capitalisme molt vàlida com per començar a crear-ne un de nou. I si volem transformar aquesta crisi de règim en un sistema més just, més democràtic, el que crec que és urgent és començar-se a plantejar com construïm el nou partit bolxevic del segle XX. El sistema bipartidista s'està enfonsant, el PP i el PSOE no arriben a un 50% dels vots que els donen les enquestes quan sempre havien estat al voltant del 70 o 80%, i per tant, quan hi hagi noves eleccions, sortirà un mapa polític parlamentari una mica similar a Grècia, amb unes majories molt més difícils i molt més fràgils. Crec que hi ha una crisi política, una crisi institucional en ascens, però de moment encara el PP pot legislar per Consell de Ministres en via decret cada setmana i aplicar les retallades que volen. Vull dir que encara tenen tota una base institucional molt forta des de la qual anar actuant dintre d'una crisi política i institucional que s'està aprofundint. Vull dir, fins aquí quin és el nivell de profunditat de la crisi que estem visquent. I després, quan en Xavi comentaves el tema de a l'hora de configurar una nova aliança de classes, quin pot ser el pal central? Si Gramsci parlava de la classe treballadora en els anys 20, quin pot ser el pal avui en dia? Jo crec que, clar, si... Bé, clar, llavors això pot provocar que gent de Barcelona, i és una de les crítiques que fem a gent de la perifèria al centre, se distorsione la concepció, l'estat real de la societat, no? Però en qualsevol cas vinc a reafirmar que no estem distorsionant res, que realment jo parlant amb gent apolítica de tota la vida veig que consideren que esto no puede ser, que el sistema algo li passa. El problema és que no existeixen aquests mecanismes tan automàtics de alguna cosa falla és el capitalisme. Aquesta relació d'idees falla, no? Se veu que alguna cosa passa, però no saben traduir-ho en un diagnòstic que jo considero pertinent, no? Per altra banda, crec que l'Estat ha perdut la seva hegemonia social d'una manera
esfereïdora. La gent ja se nega a pagar impostos. És una cosa molt de la dreta, no? L'empresari que diu, ja no pago impostos, però això és un trencament molt important i té a veure potser amb el bloc històric que s'ha de configurar, no? I després, referent a, voleu comentar, el tema de la vaga general, jo estic totalment d'acord, no? Si les persones assalariades són les que sustenten aquest món, no? Les que ho produeixen, si deixen de produir, aquest món es paralitza, no? Però clar, el problema és que la concepció social que es té de la vaga, en molts casos la dreta ha guanyat en aquest sentit en fer que socialment la vaga sigui vista per certs sectors com una cosa negativa. Doncs potser s'hauria de reinventar un nou tipus de vaga i jo penso sempre, hòstia, seria de puta mare de vaga general que tots els transports públics funcionessin gratuïtament. Que poguessis anar a un supermercat que arriba al carrer de la compra i aquell dia no et cobri ningú. Això faria perdre molta pasta. Sí, és la qüestió. No ho sé. Bé, no m'heu demanat més intervencions. Però la pregunta és, d'on es crearà aquest altre institut de vaga? Perquè clar, si ve el sindicat, diguéssim, o tal, i diu, doncs ara farem una vaga així, seria el mateix, no? O sigui, crec que abans, bueno, primer que crec que les vagues les han de construir i de fer les treballadores, no com és ara, convoquem vaga, doncs vinga, tots a la vaga, no? Ara és una necessitat que es vegi dins del centre i que pressioni precisament aquestes burocràcies sindicals que t'acoten al marge del que pots i no pots fer. Llavors, clar, crec que el plantejament primer seria construïm aquí la vaga o fem més llarg el procés de construcció d'aquesta vaga. O sigui, vull dir que no sigui una vaga com una vaga concert, del qual faig un cartell, aquest dia hi ha vaga i a partir d'aquí ens posem a treballar, sinó que ens posem a treballar, fem el concert i després fem una vaga. El gran pensament de Gramsci, el que ens estàvem referint avui, que és el de l'hegemonia, es construeix en un context molt determinat, que és per això tampoc no és mimètic el de Lenin ni la Revolució Russa, que és el de la frustració de les expectatives de que la Revolució Russa del 17 portaria una revolució que seria alemana, italiana, francesa, espanyola i que el socialisme s'implantaria en un període de 2-3 anys. La frustració d'aquestes expectatives, la constatació que això no havia passat, tot i que ho havien intentat, portarà a una sèrie de reflexions d'una sèrie de pensadors singulars i polítics singulars a Europa, no de tots. O sigui, Corts, Lukács, Gramsci, en el cas català, moltes vegades desconegut, Salvador Seguí fa una reflexió dins un altre camp que no és el marxisme, que és l'anarcosindicalisme, que s'assembla molt a Gramsci en tot això de l'hegemonia, les aliances i la llarga marxa, i és una reflexió de tenir un tipus de societat diferent de la societat política. Ara no entraré a explicar quina és la tipologia de societat diferent. I en aquest tipus de societat diferent, l'estratègia de lluita ha de ser diferent. Allò que caracteritzava la Revolució Russa era la guerra de moviments, l'atac, la presa de poder, la insurrecció, la tècnica, la construcció contra poder, evident, amb els soldats. Nosaltres aquí hem de fer no abandona la guerra de moviments, ni molt menys, però prèviament cal una guerra de trinxeres o de posicions. És a dir, de la conquesta d'espais dintre de la societat civil. I això és el que em referia jo una miqueta al d'ara. És a dir, construir espais dintre de la societat civil significa construir societat civil, cooperativisme, xarxes alternatives, mitjans de comunicació alternatius, i penetrar i canviar el color de la societat civil existent. No només construir un altre món dins del món, sinó transformar-lo. Aquesta és la lluita que planteja Gramsci com una lluita que revertirà l'hegemonia. És a dir, que canviarà el color de l'hegemonia cultural, de l'hegemonia intel·lectual de la societat i que permetrà llavors entrar en una guerra de moviments. Ara bé, que moltes vegades això s'ha definit així, però Gramsci tampoc no descartava, i això és interessant també pel cas que ens ocupa a nosaltres, que la guerra de posicions no hi havia dues fases separades, tan separades. La guerra de posicions també contenia guerres de moviment. Per posar un exemple, tu pots plantejar una guerra de posicions que sigui això, és a dir, construir una nova societat
dins la societat, colonitzar la societat, i colonitzar la societat, i per això em referia a aquesta amplitud d'anar més enllà de nosaltres, no significa només actuar fent la directa, o fent una cooperativa, o fent una cosa alternativa, significa actuar també en el teixit oficial. No plantejar que aquell ja està derrotat, l'has de transformar en el teixit oficial. Si no, bueno, és igual. Però això no significa que alhora, perquè això és una lluita de clars, és a dir, quan es diu l'esquerra està derrotada i la resposta és construir cooperatives, construir societat alternativa, hi ha una part que és raó. L'esquerra derrotada, en el sentit de l'esquerra històrica que deia, hi ha una part de raó. Però igual, llavors què li dius a la gent? Dintre de 20 anys ho solucionarem? Això li estàs dient a la gent? Perquè igual la gent diu, està molt bé i dintre de 20 anys en parlem. Quan hagueu fet tota aquesta alternativa, en parlem. Però ja, ara és la guerra de moviments, que també ha d'estar contingut aquí. Per exemple, una eina, amb quina idea, que m'han trobat durar, és el propi procés constituent. El procés constituent no és dir, hem de fer una... No, és dir, hem de transformar ja, o sigui, cap al procés constituent. Hi ha base real o no hi ha base real per fer el procés constituent? No ho sé, jo tinc tendència a pensar que l'aprovació de forces és molt important. Ara bé, és un plantejament de lluita directa, que també ajuda a la derrota. I aquest és el plantejament que fa Gramsci. Si això és marxisme o no és marxisme, no m'interessa. A mi, i a tu pot interessar molt. A mi no m'interessa. Deixa'm acabar i després si vols... No, perquè jo també he llegit que Marx no era marxista quan era jove, hi ha un Marx i un segon Marx, i probablement abans de Marx la gent que hi havia no podia ser marxista i m'interessen també. O sigui, clar, aquí m'interessen, perquè m'interessen. Hi ha gent dels Sants Colocs que m'interessen. Clar, no podien ser marxistes per una possibilitat metafísica. No ser marxista, no, que he de fer física, metafísica. No ser marxista no és pecat. I pel temps que em queda no podem entrar potser a polemitzar tot el que m'agradaria. En qualsevol cas, jo crec que ara mateix els revolucionaris tenim 3 tasques. La primera és construir precisament aquesta unitat popular, que li podem dir procés constituent, que podem dir ruptura democràtica, i que per mi ha de ser un agregat de totes les lluites que estan existint avui. Des de la lluita per la sanitat a la lluita per la pau, inclús també les plataformes electorals com la CUP o Iniciativa, és a dir, necessitem un front ampli que comenci precisament a acumular totes aquestes classes socials que es van desprenent del bloc històric dominant. I per això necessitem parlar d'aliança de classes, i per això Lenin i Trotsky parlaven de la necessitat d'aliar-se amb la pagesia de Rússia, i per això Gramsci parlava del problema meridional i de com el nord industrial s'havia de ser capaç de relacionar-se amb el sud pagès perquè entre ells dos fossin capaços. És a dir, sols no guanyarem. Per tant, en un moment en què s'està desballestant aquest bloc històric, en què parts de les classes socials que el conformaven o inclús les classes socials en el seu conjunt es van desprenent d'aquest lideratge de la classe industrial, burgesa, financera, etc., nosaltres hem de ser capaços d'encabir-los en aquesta unitat popular. Jo amb això sí que estaria d'acord amb aquest sentit d'aquest nou populisme. Sí que hem d'intentar batallar contra les burocràcies, però el gruix de la classe treballadora, ens agradi o no, està allà i per tant hem de saber trobar la manera de relacionar-nos amb ella. Això no vol dir que no haguem de fer-ho a partir de sindicats petits o de sindicats mitjans, més polititzats, etc. En tot cas, això seria un altre debat. Però, 1, unitat popular, 2, unitat de classe. I per últim, jo crec que el factor precisament que pot fer que tot això segueixi endavant és aquesta organització d'avantguàrdia. I no entenent l'avantguàrdia com una sèrie de persones que estan allunyades i que aixequen la bandera i criden a la gent perquè vingui a ells, sinó que l'avantguàrdia precisament ha de ser quelcom que quedi desfasat ràpidament. És a dir, l'avantguàrdia ha de portar una sèrie de propostes als moviments perquè el moviment ràpidament sobrepassi tot això. I d'alguna manera el 15M va ser això. I no va ser precisament l'avantguàrdia antiga, la vella esquerra, encara que fos anticapitalista, la que va aconseguir propiciar el moviment del 15M, sinó va ser una nova avantguàrdia, entesa d'una altra manera, al meu entendre també li falta certes perspectives polítiques, però que creant un nou discurs va ser capaços d'ajuntar-nos a les classes i aquestes classes es van generar un teixit, un nou sentit comú, es va començar a rascar les idees del sistema i a crear-ne de noves. No han sigut suficientment capaces de destruir el sistema, és veritat, com deia el company, que encara no arriben a veure que el moll de l'os del problema és el capitalisme, però estan desprenent-se d'aquest sistema i generant una nova cultura política.
aquesta avantguàrdia, precisament, jo crec que és la millor manera per construir, la unitat popular i la unitat de classe. Per tant, aquesta avantguàrdia no és un fet en si mateix. No ens hem de contentar tenint la falç i el martell més gran o tenint més afiliats que els altres, sinó que aquesta avantguàrdia, precisament, ha d'aconseguir crear aquestes sinergies socials que al final acabin desplaçant el sistema. Tenia aquí l'exemple que he explicat abans dels bolxevics. D'alguna manera el partit bolxevic el que fa és això, no portar una ideologia des de fora de la classe treballadora, no dir als treballadors que Marx tenia raó per se i que ells han de pensar com Marx, sinó que el que busca és en diàleg amb aquesta classe real existent, que té les idees que té en el moment històric en què es troba, com creem dinàmiques que siguin capaços d'anar transformant això. No perquè nosaltres tinguem la consciència correcta, sinó perquè quan hi ha la classe, el que passa és que d'aquest sentit comú que la gent tenia, quan comença a parlar, quan comencen a compartir experiències, s'adonen que això no funciona. Intenten trobar solucions. Doncs d'alguna manera l'avantguàrdia política, aquest nou partit bolxevic que us proposava abans, és això. És un lloc on la classe treballadora pot sintetitzar les experiències i pot trobar les millors formes de vèncer el sistema. Perquè si no estem aïllats, tenim experiències de lluita que no compartim i el sistema està molt unificat i té una gran força. Per tant, si no aconseguim crear aquesta nova cultura, si no tenim xarxes de comunicació dins de la classe treballadora i les classes populars, no aconseguirem derrotar aquest sistema. Per tant, l'hegemonia jo crec que avui dia passa per la unitat popular, per la unitat de classe i per construir una organització revolucionària del segle XX. Primera vista, això agències tan unificades a l'Espanya no n'hi ha ni una. Doncs, bueno, del típic espavilat, del típic xoriço. Hem de ser tota la societat, perquè és un dret que hem d'exigir que l'Estat mos dongui i perquè no hem de voler que les dones se quedin a la llar